que el govern de l'Estat incrementi les freqüències del tren avant a Lleida perquè el jovent que l'utilitza per treballar o per estudiar a Barcelona puguin continuar fent vida al seu territori, fent vida a Lleida, perquè els professionals i els estudiants que utilitzen el tren avant cada dia puguin desplaçar-se en condicions dignes, en condicions fiables i accessibles entre Lleida i Barcelona. I això ara és molt difícil amb uns trens de primera hora que sempre van plens, que sempre esgoten les places i amb un sistema de penalitzacions que no facilita la flexibilitat de les persones que el necessiten. Els agafem al guà per reclamar tot allò que sí és competència de l'Estat i que el govern no resol.